Jo crec que les gràcies li hem de donar a tota la gent que ha passat per aquí, tant clients com treballadors. Jo em penso que és la direcció que ha pres aquest càmping. O sigui, aquest càmping no és com, i perdoneu, té hotels, no és un hotel que la gent va a dormir i ja està, sinó que hem pres una direcció sobretot de cuidar, d'integració amb l'entorn, de cuidar molt les famílies, d'alguna manera de sectoritzar el tipus de client que volem, perquè vull dir, no pots posar, això no és com una bullabessa que pots posar de tot tipus de carn i de vegetals, i el que es tracta és que la gent que vingui aquí se senti còmoda, acompanyada, respecti l'entorn, valori l'entorn i no busqui coses que nosaltres no tenim. Doncs mira, el càmping de Mella de Mar va començar abans que jo estigués al front. Va començar amb uns quants socis, que eren del càmping Todo Bravo, i que van decidir que volien fer un segon càmping, i van estar buscant i van trobar aquí a la Mella de Mar uns terrenys que els hi va agradar, però en el seu cas va ser el meu pare amb el Consell d'Administració que van fer la búsqueda i el senyor Guisado. Vam començar que aquí no hi havia ni arbres plantats i només hi havia un sanitari, una recepció i en aquell moment això era terres de terra i amb unes connexions i poca cosa. Llavors jo me'n recordo que els primers anys només hi havia 190 parcel·les i moltes sense ombra. I vam començar, allò que dius, de zero i poquet a poquet vam incrementant. Quan hi havia ocupacions de 70 famílies ja estaven tirant coets. En canvi ara no, ara tenim 2.000 persones i realment s'ha consolidat el càmping que ha trigat 25 anys. Ens trobem a l'Espai d'Interès Natural de Santes Creus, terra sagrada. I el client campista que aprecia les vacances en un lloc no només mira l'allotjament, sinó mira l'entorn. I aquí pots sortir caminant i fer un gir espectacular, pots venir amb gossos i passejar-los, tens diferents platges de sorra, de còdols, i tot això és un actiu que tenim i que ningú ens el traurà. I això és una cosa realment espectacular i que hem de posar en valor i crec que ho estem fent. Aquests 25 anys, d'alguna manera ho hem preparat, ho hem enfocat per un costat amb el poble, que ens acull i que estem molt contents, i vam fer una jornada de portes obertes en el qual la gent del poble va estar convidada a conèixer el càmping, a veure les instal·lacions, els allotjaments i també a gaudir del grup de música de la xaranga i el que va ser també una sardinada popular. La major satisfacció i agraïment jo crec que són aquestes famílies que van repetint i que el boca a orella ens fa grans i a part ens fa que el tipus de client que vingui aquí directament ja sigui un client recomanat per nostres clients. Això és un valor segur. I molts clients ho veiem, que cada cop el que fan és decidir les seves vacances amb el client del costat que s'han conegut, que han fet barbacoes, que se senten a gust i això fa que tingui una identitat aquest càmping i una tranquil·litat que per mi és un orgull com a negoci tenir aquest tipus de clientela. Un equip d'animació d'activitats potser una mica dimensionat en funció del tamany del càmping, però jo penso que és un fet diferencial d'aquest càmping, que volem que sigui familiar i que es puguin fer moltes activitats, no només als interiors del càmping, sinó també tot el ventall d'activitats que des de recepció es puguin fer al territori. I últimament, els 2 últims anys, m'ha posat també molt per les activitats de dies, sobretot en família i en crios petits. Llavors hi ha 3 gammes d'animadors en funció de les edats i en funció del tipus de client. Ens hem fet grans, òbviament no és com abans, que érem 4 i ens dedicàvem a fer les coses com podíem i a correcuite sense cap tipus de seguiment del protocol, i ara per ara tenim un tamany que és el que consideràvem o el que voldríem i tampoc volem créixer més,
i el que estem fent ara és posar ordre a tota l'estructura que estem fent d'aquesta empresa. Però l'agraïment, sobretot, per mi és tota la gent que ha fet possible aquest càmping. Aquí ha passat gent que ha estat treballant molts anys, hem vist ja molta gent que s'ha jubilat, i tota aquesta gent per mi són la gent important i que realment crec que s'ha de donar les gràcies. També als socis, jo crec que els socis crec que han apostat per aquest càmping ha costat bastant que funcionés a nivell econòmic, han anat reinvertint, han tingut paciència i jo crec que els fruits han arribat gràcies tant al personal com en aquest cas la gent que ha confiat en el projecte.